Ara passen 5 minuts, doncs, si us sembla, sí que podem començar. Per tant, molt bon dia a tots i totes i benvinguts en aquesta presentació de la guia per la compra de vehicles de transport de mercaderies segons les diferents tecnologies de motor. I avui doncs, fem aquesta presentació que jo crec que es complementa molt bé amb la que vam fer el passat 28 de setembre, on es toquen dos dels grans temes que afecten la transformació del sector i, a més doncs, també l'enfoc actual que volem donar, que és la digitalització i l'ambientalització. Per tant, el 28 de setembre vam fer la presentació de la guia de la transformació digital per ajudar les empreses a prendre decisions en l'àmbit de la transformació digital i en l'àmbit de l'ambientalització. Avui el que fem és presentar aquesta guia per la compra de vehicles del transport de mercaderies, que òbviament també ha d'anar enfocada cap a l'ambientalització, tot i que no se li escapa a ningú que és un mercat i és un sector que està en constant evolució, que està avui també treballant per poder trobar les formes més eficients de poder oferir al mercat quins són els vehicles que han de tirar endavant. I, per tant, aquesta guia esperem que pugui ser d'ajuda pel conjunt de membres del sector. Per tant, en aquest acte d'avui, el que volem fer és un pas més en l'ajuda, en aquest cas, en els sectors per poder aportar informació, poder aportar criteris, poder aportar objectivament dades que poden ajudar en aquesta selecció. Dir també que, i crec que s'ha de deixar palès, que hi ha hagut, en aquest cas, una nota que ens ha fet arribar des de les principals organitzacions empresarials del món del transport, la CETCAT-COT, i on ens fan saber que, en aquest cas, gran nombre dels empresaris associats en els seus no assistirien en aquesta presentació d'avui perquè han mostrat el seu descontentament en el problema que des del departament, en aquest cas, no hem complert els terminis que havíem intentat pactar amb ells perquè poguéssim impulsar el pla de renovació del transport. Per tant, que aquests terminis que ens havíem marcat per una feina conjunta que estem desenvolupant no hem pogut arribar en els terminis que ens havíem marcat per temes administratius, per temes d'interpretacions i, per tant, el que hem de fer tots plegats és seguir empenyent per poder-ho fer possible. Per part del Departament de Territori, això no atura res. Això el que fa és, seguir-nos esperonant a tots plegats a treballar, a poder empènyer perquè les coses vagin endavant, perquè les dificultats són molt altes. Les tenim des dels àmbits de la pròpia administració, el mateix que passa també en els àmbits privats, i sí que hem de procurar justament que aquest moment complicat que vivim en aquests moments ens ha d'empènyer a poder continuar fent les coses i anar-les fent tan bé com puguem. Per tant, jo els he fet arribar amb ells directament i també ho faig de forma pública, que em sap greu no haver pogut assolir els terminis i el calendari que ens havíem marcat, però això no fa que hi hagi res que quedi al tinter, sinó que simplement va un xic més tard i esperem que, com dic, puguem seguir treballant. El tema de l'ambientalització de flotes és un d'aquests temes que justament estem treballant també amb el sector, com ho és també la digitalització, i que avui presentem aquesta guia, que era un dels temes que també ens havíem marcat i crec que és molt bo que ho puguem fer. Jo no m'enrotllo més i li passo la paraula a en Sergi perquè puguem fer la presentació de la guia. Moltes gràcies. Gràcies, director. Bé, si de cas, passaria la presentació. Compartiré pantalla. Entenc que es veu només ara un slide, no? Perfecte, gràcies. Bé, com comentava el director, l'objectiu d'aquesta sessió és presentar una guia per la compra de vehicles del transport de mercaderies segons les noves tecnologies. És un tema que, sens dubte, ara mateix és cabdal dins del sector del transport, juntament amb l'agricultura i altres temes que ja tradicionalment ha anat tenint el sector del transport.
Una mica quina és la motivació? Bé, des del punt de vista, si nosaltres ho mirem des del sector, de la societat o des del sector públic, si em permeten l'expressió, doncs al final hi ha un impuls, un compromís més aviat des de la Comissió Europea per mantenir una reducció de les emissions difuses del 10% pel 2020 i del 30% pel 2030 respecte al 2015. Perdó, respecte a dades del 2005. Si ho mirem tant de l'estat espanyol com aquí ja a Catalunya, doncs estem parlant també de reduccions entre el 10 i 13% respectivament. Si nosaltres mirem algunes xifres, com estem veient en els gràfics, doncs, sens dubte, quan hem d'abordar aquesta problemàtica, el transport no deixa de ser que és un dels elements cabdals a adreçar. Si, per exemple, mirem algunes xifres dels gasos d'efectes hivernacle a Catalunya, el 2018, per exemple, doncs estem parlant de 44,5 milions de tones. Per tant, sens dubte, és un tema que hem d'adreçar. Llavors, des de la vessant, diguéssim, des de la societat al conjunt, des de la vessant pública, però quina és la vessant empresarial? Doncs seria això, molts interrogants. Molts interrogants. Quan les empresaris o els empresaris s'han d'abordar la compra de vehicles, són molts els interrogants que hi ha. Primer, doncs, estem constantment veient com estan apareixent canvis en l'oferta. Ara, per exemple, l'hidrogen. És constantment als mitjans de comunicació sentim parlar de l'hidrogen. A vegades, sobretot, canvis que puguin haver en la normativa, canvis en els costos, perquè al final no només és la tecnologia en si del vehicle, és tota la infraestructura de recàrrega que pugui haver. És a dir, al final són molts. És a dir, dubtes com, per exemple, si nosaltres ara alguns vehicles són més costosos que els dièsels convencionals, aquest sobrecost a vegades queda compensat per un menor cost d'energia. Pot ser que durant els anys que hi amortitzi pugui tenir un problema. És a dir, són qüestions aquestes que molts cops des del món empresarial es formen. Llavors, quin és l'objectiu d'aquesta guia amb això? Doncs, sobretot, ajudar a les empreses de transport de mercaderies a aquesta presa de decisions, de quins vehicles s'adquirir amb altres tecnologies de motor. Aquest és l'objectiu final. Quins són els principis rectors que ens han anat guiant en aquesta guia? Primer, ha de ser una ajuda a la presa de decisió. Ara bé, hem de ser conscients que les empreses al final són les que coneixen millor. Per tant, els hem d'ajudar, però no els hem de dir vostès han de comprar això. És a dir, vostès han de tenir en compte aquests aspectes, els han donat tota la informació possible i disponible en aquells moments i al final les empreses, coneixent la seva pròpia realitat, han de ser capaces per elles mateixes al final identificar quines són les inversions que poden acometre. Després, també, de la guia de manera que està plantejada, perfectament pot ser assumible per empreses petites i mitjanes com per empreses més grans. Al final ens centrem en la tecnologia del vehicle en si. Per tant, és una guia aplicable a diversos àmbits d'empresa. Un element important, és una guia que l'hem fet suficientment oberta. Primer, per pugui copsar o pugui permetre aglutinar les diverses realitats empresarials que hi ha i després també els nous avenços. Hem de tenir present que és una guia que anirà evolucionant, sobretot la part de l'estat de l'art de la tecnologia. Segurament el que direm avui o el que està recollit avui a la guia, potser entre un any o dos hi haurà coses que s'hauran d'actualitzar perquè tenim una evolució d'aquest mercat molt ràpida. Llavors, en aquest sentit, la guia ha d'entendre o ha de ser capaç de copsar aquestes evolucions de les tecnologies. I finalment, també és important remarcar, al final el que estem fent és una tecnologia basada en el tank to wheel. Què vol dir? Les emissions del diòxid de carboni estan centrades directament al que produeix els vehicles. Bé, dit això, per aquesta guia hem tingut col·laboracions, hem fet entrevistes, hem reunit amb el sector, en els quals volíem aprofitar l'ocasió per agrair-los a empreses que són de logística, transportistes, associacions de gas, l'ICAEN, l'associació també de l'hidrogen, alguna empresa automobilística. Totes elles, d'alguna manera, ens han expressat les seves inquietuds, els seus paràmetres a l'hora de prendre decisions i això l'hem intentat reflectir en la guia. Bé, dit això, com funciona la guia? Quins són els paràmetres principals? Com s'utilitza? Bé, el punt central de la guia seria una miqueta unes etapes en prendre la decisió. És a dir, d'una manera lògica hem anat centrant aquestes etapes. Una primera és tenir en compte la inversió, els tipus de vehicles, els quilòmetres l'any que es fa, el càlcul del cost de la vida útil, és a dir, tenint en compte els anys d'amortització, quan em costarà aquesta vida. D'aquest cost tenim dos elements, que ara parlarem d'ells, que fem el cost diferencial i una miqueta el payback. Ara parlarem en deteniment i amb això fem un primer filtre. D'aquelles tecnologies agafem les que nosaltres considerem que potencialment efectes de costos poden ser viables. Un segon filtre és la que diem la producció diària màxima, és a dir,
molts cops les empreses, per les seves rutes i la seva productivitat que tenen, han de fer un seguit de quilòmetres al dia, tenint en compte els descansos dels conductors, etc. Hi ha tecnologies que per les seves autonomies no poden assolir les necessitats d'aquestes empreses. Per tant, el que fem és, un cop tenim, aprofitarem el punt B, un cop tenim, o sigui, mirem la producció i valorem si les tecnologies d'alguna manera ens permeten o no assolir aquesta. Que no ens permeten, tornem que sí, doncs continuem el segon filtre. I un segon és, evidentment, els temes de recàrrega. És a dir, podem tenir una tecnologia que ens funcioni molt bé, però és que tenim problemes en la recàrrega. Hem de pensar, per exemple, ara s'està parlant molt de l'hidrogen. Les hidrogeneres requereixen unes grans inversions. També queden molts punts de recàrrega encara per topir pel tema de la que seria l'energia elèctrica, etc. Després, en funció d'això, la infraestructura, i un segon filtre és, bé, ara introduïm són els riscos. Hi ha un element important, que són tecnologies que estan evolucionant molt. Per tant, la idea és donar en aquesta guia o introduir elements d'oportunitats i riscos. És a dir, tenint en compte diversos escenaris temporals, quins són aquells elements que poden suposar un risc aquesta inversió o, al contrari, quins són aquells elements que poden suposar una oportunitat. I a partir d'aquí, i tenint en compte també les emissions, és prendre la decisió final. Aquí insisteixo, aquesta guia l'hem fet pensant des del punt de vista empresarial. És a dir, aquí són elements que es van incorporant. En funció de les empreses o de la normativa, doncs això tindrà un pes cabdal, o a vegades per responsabilitat corporativa de les empreses, o a vegades perquè hi haurà una normativa i això serà un element cabdal. Però al final la presa de decisions hauria guiat. Per tot això, és a dir, tindrem un criteri de cost de vida útil, un criteri de producció diària, un criteri d'infraestructura de càrrega i un criteri, diguéssim, d'emissions i riscos. Per tot això hem creat una petita eina per ajudar als càlculs, perquè sigui més fàcil i entenedors. Bé, tot això s'ha recollit, tenim dos productes al final d'aquesta guia. Una seria la memòria i l'altra, l'eina associada. Quan nosaltres mirem el que és el contingut de la guia, tindríem tots els apartats en què es divideixen, tenim un estat de tecnologia, la idea és que sigui sobretot didàctic, d'una manera més senzilla possible la gent pugui copsar quines són les diverses tecnologies. Una part on s'explica aquesta presa de decisions i després en cada un dels capítols anem parlant de cadascuna de les etapes, incloent també una part d'exemples que fem, tant per un cas urbà com un cas interurbà. És important notar que potser aquí, a l'hora d'estructurar el document, no han sigut en aquest sentit puristes d'intentar buscar que cada capítol tingui una extensió similar, sinó el criteri que hem fet és que sigui el més fàcil possible d'entendre. Ens trobem capítols com jo, són poques pàgines i altres que són més, però la idea és que sobretot que l'índex ja fos molt intuïtiu en la utilització d'aquesta guia. Aquí el que hem primordiat és que sobretot la gent, veient l'índex i llegint un cop com funciona fàcilment després, el segon cop d'utilitzar-la, sigui molt més intuïtiu i pugui anar directament al que necessita sense necessitat que revisar-se constantment tots els capítols. Aquest és una mica el que li hem donat preferència a la guia. Bé, doncs dit això, comencem una miqueta per la primera part de la guia, o fem el que seria l'estat de la tecnologia. Aquí el que fem, analitzem les tecnologies actuals, les convencionals, gasolina i dièsels, parlem del gas natural comprimit, del gas natural liquat, del gas líquid del petroli, de l'híbrid tradicional, de l'híbrid elèctric, endollable, entrem en l'elèctric, l'hidrogen, i per totes aquestes tecnologies el que fem és una descripció del motor, les tipologies de vehicles que tenim, aspectes de manteniment, parlem d'autonomia de recàrrega, comparació amb els convencionals i fem quina és la situació del mercat. La idea és que les persones vagin llegint això i puguin copsar d'una manera didàctica com està l'estat de la qüestió. Perquè, insisteixo, a vegades el que ens trobem en un escenari és que hi ha molta informació, però a vegades potser el que falta és destriar-la i identificar al final quins són els elements bàsics per prendre decisions en l'adquisició dels vehicles. Un element, per exemple, parlem dels tipus de recàrrega. Aquí tenim un exemple, les càrregues elèctriques, parlem dels tipus de recàrrega amb pantògraf, cablejada, amb inducció, dels tipus d'estacions de recàrrega. Aquí, per exemple, mostrem un exemple d'una fotografia de com serien cadascun d'ells. És a dir, al final el que volem és que una persona, aquesta primera part, s'il·lustri i tingui clar del que estem parlant. Per exemple, també afegim el que seria la infraestructura de recàrrega. Per exemple, aquí tenim el cas del gas i de l'hidrogen. Un tema molt important que serà la recàrrega que estem veient. És a dir, al final, tota aquella infraestructura de subministrament que en molts cops pot arribar a ser un element clau en la presa de decisions.
També incloem, tal com està actualment, on estan els punts i quins són. Igualment, així mateix, i sí que és important, hem inclòs dins d'aquesta primera part una descripció de la normativa de les subvencions. També un element cabdal molts cops, gràcies a les subvencions pot fer abaratir la compra i pot donar lloc a que decisions que potser certes tecnologies que si no hi haguessin les subvencions no serien viables, amb les subvencions són viables les decisions. Això som conscients que anirà evolucionant, com està evolucionant tot. Bé, les tenim recollides al dia d'avui i som conscients que aquesta guia, en aquests apartats, haurà de tenir una evolució segons vagin variant les ajudes que vagin donant les administracions. Al final de tot, d'aquesta primera part, es conclou una mena de resum. En aquest resum el que tenim és, segons el cost d'adquisició, manteniment, la recàrrega, les inversions que s'hagin de fer d'infraestructura, autonomia dels vehicles, flexibilitat de la ruta, cost de combustible, i per cadascun i sempre agafant com a referència el que tothom ara mateix, quan un empresari o una empresària prendrà la decisió, tindrà, que és la referència dels vehicles convencionals, ara mateix. És a dir, respecte al que és més habitual ara, en aquests punts que indiquem aquí, que ens aporta el gas, l'elèctric, l'hídric i l'hidrogen. L'hidrogen són conscients que encara queda molt recorregut, però donant en compte la repercussió que està tenint actualment, l'hem considerat oportú posar-lo també. Això seria aquesta part didàctica, que la idea que les persones que se la revisin acabin tenint una idea i d'aquests elements comparatius. Bé, la primera part de la guia seria els valors de referència. Aquests valors de referència som conscients també, si tenim valors de referència el que seria per diverses tipologies de vehicles, detallades, el camió rígid, articulat, etc. I per cada una de les tecnologies que indiquem aquí. Parlem de temes d'inversions inicials, vida útil, subvenció, cost d'energia, agafem fons del Ministeri de Foment, de l'ICAEN, Pla MOVS, altres subvencions que hi ha hagut d'Espan Remove, entrevistes amb transportistes també. En aquesta part agafem informació del clúster de l'eficiència energètica de Catalunya, de l'ICAEN, de l'associació d'hidrogen, tot això. Quina és la idea? La idea és que amb el que tenim, que qualsevol persona que ara mateix amb aquests temes no tingui valors de referència pot agafar aquests valors. Ara bé, hi ha un matís important, que pot ser que algunes empreses, el volum que tenen, perquè potser ja han utilitzat l'energia, puguin, per exemple, quan parlem de la inversió inicial, puguin adquirir certs vehicles amb uns valors diferents dels que posem aquí. Això, cada persona o cada empresa s'ha de posar el valor que consideri. Aquí, de moment, és a falta de res, a falta que una empresa no tingui aquests valors, aquí es donem uns inicials de referència. Evidentment, després, els preus finals que pugui tenir l'adquisició d'un vehicle dependrà del que cada empresa pugui ser capaç de pactar amb les empreses automobilístiques. Però almenys, com a mínim, un valor de referència. Bé, i després fem la primera etapa, l'avaluació econòmica. Dins l'avaluació econòmica colem dos aspectes. Un primer seria el cost diferencial, és a dir, què entenem per cost diferencial? La idea és que anem a comparar el que ens costaria en un període de vida útil, és a dir, com qualsevol inversió empresarial, al final tenim una inversió que ens dura uns anys. Aquí anem a agafar un temps d'amortització del vehicle i durant aquests anys, aquesta inversió que fem, com qualsevol inversió que es fa des del món empresarial, tindrà una inversió inicial, tindrà una subvenció, que segurament ens baixarà el cost, pots dir-ho o no, i després tindrem uns costos de manteniment, energia, etc. Aquí el que ens hem centrat és a calcular aquells costos que són diferents entre les diverses tecnologies. Som conscients que hi ha empreses que el tema de costos el tenen d'una manera molt fàcil, perquè els tenen molt controlats, i en altres empreses, potser més pimes, que potser no tenen un detall tant de costos. Per tant, aquí hem dit, escolti, centrin-se vostès amb els costos que són diferents entre les tecnologies, manteniment, energia. Llavors, el que anem a fer és actualitzar-ho, és a dir, tenint en compte tots els anys de vida útil, com serien i com diferenciar-los. És a dir, com qualsevol criteri que hi hauria. Aquí tindríem la formulació. Aquí el que hem fet és, tenim un Excel, una eina que va associada, per tant, a la pràctica no fa falta calcular tot això perquè l'eina ja ho calcula automàticament, però posem el detall perquè la gent vegi d'on surt, que al final és la fórmula típica del valor actualitzat net que s'utilitza en avaluacions d'inversions. Amb això tindríem la primera part de dir, jo sé ara el que em costa. Un element important és que no hem de deixar que és una inversió amb risc al final, és a dir, tenim incertesa. Per què hi ha risc? Perquè hi ha incertesa de les coses, que és el que molts cops des del món empresarial s'ha traslladat, és a dir, està molt bé que tinguem totes unes tecnologies que ens permeten reduir les emissions, molts cops ens trobem que s'han de cometre unes inversions més elevades que no passen l'adquisició d'un vehicle convencional, però això al final té un risc que hi hagi un canvi de normativa, un risc que potser apareix una altra tecnologia que potser haguessin economia, etc. O sigui, durant aquests anys de vida útil hi ha uns riscos.
Per tant, quan es fan inversions en riscos, qualsevol altra inversió sempre hi ha un indicador molt útil que és el payback. Què vol dir exactament el payback? Bé, la fórmula és aquesta, ja veurem que després això l'eina ja ho calcularà, però el que ve a dir és això d'aquí. Tot això l'eina ho calcularà d'una manera molt senzilla i amb colors i tot per interpretar la solució. Però el que ve a dir és el següent. Per exemple, anem a suposar, és una cosa molt habitual que sempre s'ha traslladat des del món empresarial, és que nosaltres anem a agafar, per exemple, una furgoneta elèctrica que té un cost superior a la convencional. També és veritat que l'elèctrica té un estalvi d'energia respecte a la convencional. Per tant, la pregunta és, aquest sobrecost que jo he d'assumir per un elèctric, en quants anys, gràcies als estalvis que tindré d'energia, d'alguna manera aquest sobrecost quedarà com amortitzat? Això és útil saber-ho perquè el que ens interessarà sempre és que aquest payback, aquests temps, sigui el mínim possible. A mesura que aquest temps s'allargui més, d'alguna manera tindrem més riscos. És a dir, si ara vaig a fer una sobreinversió per comprar un vehicle més car del que seria un Ford, però amb l'expectativa que després ho aniré recuperant aquest sobrecost amb els estalvis d'energia, el que m'interessa és que això sigui el més aviat possible, perquè a mesura que s'allargui més amb el temps, jo sí que estic assumint més risc. Per tant, amb aquesta idea, per això hem considerat molt pertinent utilitzar aquest indicador addicional. D'alguna manera, intentar introduir l'element risc aquí en la valoració, no només centrant-se en el que nosaltres creiem d'entrada que ha de ser els costos, sinó també aquest sobrecost en inversió que tinguem, com el podem potencialment estalviar després o quants anys els estalviem amb el que serien en reduccions o en estalvis dels costs d'energia. Insistim que és la formulació que hi ha, però després la guia automàticament amb l'extra ja surt en una taula amb els colors, veurem un exemple després. Bé, doncs amb això tindríem un ventall, ara mateix, amb diverses tecnologies, sabríem cadascuna d'elles els costos que tenen, podríem identificar les que són més econòmiques i, a més, podríem identificar aquelles que suposen un cost més elevat d'adquisició respecte al convencional, en quants anys aquest sobrecost el podem amortitzar amb els estalvis d'energia que puguem tenir. Això és el que tindríem al mateix moment. Un altre element important és el d'autonomia. És a dir, molts cops cada empresa té unes operatives diàries que obliga a que cada dia hagi de recórrer un seguit de quilòmetres. Aquí hem de tenir en compte la velocitat que hi ha, comercial, l'autonomia que pugui tenir, els temps de recàrrega, temps màxim de conducció, els descansos que hi ha. Aquí, per exemple, tenim un cas d'una jornada laboral, els descansos pertinents, i a partir d'aquí hi ha tecnologies, per exemple, que el temps de recàrrega és molt elevat. Per tant, això pot fer que no es pugui complir aquesta productivitat que exigim. Per tant, aquí el que fem és anem a veure que, tenint en compte aquests paràmetres, finalment aquella tecnologia ens permeti complir amb la productivitat que nosaltres volem. Un cop tenim això, un altre element important és, bé, ara tenim les tecnologies identificades, les que econòmicament són més millors, les que compleixen amb aquesta productivitat, un altre element és introduir la infraestructura de recàrrega. Al final ens trobem que en moltes tecnologies hi ha problemes. Aquí, per exemple, en aquest apartat hem inclòs informació sobre la tecnologia del gas i la recàrrega elèctrica, de l'hidrogen encara no, hi ha algunes iniciatives, però encara són molt recents, això s'anirà actualitzant amb el temps, però la idea és donar una idea de dir què és el que tenim ara mateix. I si no hi ha, per exemple, alguna empresa que té una gran flota decideixi fer la seva pròpia, doncs haurà d'incorporar-ho dins la seva estructura de costos. Bé, dit això, un altre element important ara és introduir els riscos i les oportunitats que hi ha. És a dir, jo pensant, tal com està la informació que disponem al dia d'avui, què és raonablement les expectatives o quins són els aspectes que poden suposar una oportunitat per cada tecnologia i també quins són aquells aspectes que poden suposar uns riscos que jo he de considerar. Al final, qualsevol decisió empresarial no està exempta de riscos. I la idea que hem volgut aquí és posar-los de relleu, les oportunitats com a riscos, perquè qualsevol persona a l'hora de prendre la decisió estigui millor informada i pugui fer una presa de decisions adequada. Què hem fet aquí? Identificar les incerteses i oportunitats que puguin influir en la decisió. Hem analitzat els impactes d'aquestes incerteses en escenaris de 5, 10 i 15 anys, que és quan es pot amortitzar la tecnologia, durant aquests anys que podem esperar. Per què hem fet aquests anys? Com deia, com que tenim un payback a vegades diferent, podem veure quins riscos podem tenir. Per exemple, la matriu de riscos i oportunitats també l'hem fet tenint en compte la legislació, les tecnologies actuals, la part econòmica, les infraestructures, el cost de l'energia, l'eficiència i el tema d'emissions. I finalment hem fet un DAFO pensant en 15 anys.
Tot això, al final de la lectura, tot això ha d'ajudar a fer una composició que és el que ens podem trobar durant aquests anys en què el vehicle estigui. Aquí tenim diversos elements. Un primer, la matriu de riscos i oportunitats per cada una de les tecnologies i en aquests aspectes que dèiem detallem alguns dels aspectes que s'haurien de tenir presents. Ara tampoc, no crec que ara sigui l'objectiu entrar a cadascun d'ells, però la idea és donar això. Un altre element que s'ha introduït és el que són els impactes dels riscos, és a dir, com que al final tindrem segurament un payback diferent, doncs jo, per exemple, sé que adquirint una tecnologia elèctrica, jo sé que en 5 anys aquest sobrecost que he hagut d'assumir al principi queda amortitzat per l'estalvi, doncs jo, per exemple, miraré un escenari d'uns 5 anys que em puc trobar. Doncs aquí tenim, per cada un dels aspectes que puguin, la eficiència, el que és les taxes que puguin haver-hi, emissions, etc., doncs cada X anys, per aquests anys i per cada una de les tecnologies, aquí per exemple tenim el gas i el cas de l'hidrogen, doncs quins riscos podem tenir, quins impactes poden tenir. Això tot allò que hem dit de riscos, en què em pot impactar dins de la meva presa de decisions de costos. I finalment això ho acompanyem amb un DAFO, pensant en una escenari a 15 anys. Som conscients que això és un exercici futurístic, però en base a la informació que podem tenir ara, això seria aquesta matriu DAFO que hem pogut identificar tenint en compte cada una de les tecnologies. Tot això, insistim, ha de servir perquè quan es prengui aquesta decisió, l'empresari o l'empresari estigui al màxim informat de quins són els elements crítics que puguin influir en una cosa o l'altra. Un element important també que hem volgut incorporar finalment també són les emissions, evidentment, perquè al final, en última instància, el que es pretén amb aquesta guia és fomentar l'adquisició de vehicles que suposin una emissió respecte als convencionals, com no, aquí un element cabdal són les emissions. Les emissions han tingut de dos tipus, el que serien les d'efecte hivernacle, com per exemple estem parlant del vapor d'aigua, diòxid de carboni, etc., i els gasos nocius per a la salut. S'han emprat diferents fonts de dades perquè en alguns casos, ara ho veurem, però la idea és una miqueta fer fonts oficials i referenciar-ho tot al màxim possible. En aquest sentit, per exemple, tindríem els casos de les emissions, tenim per furgoneta, camions rígids, camions articulats. Tot això està basat en dades del que seria de la Generalitat de Catalunya, està basat també en dades també de l'Agència Europea i també una mica d'associacions com CASNAT. Tot això hem agafat i la idea és sobretot referenciar-lo al màxim les emissions. Tal com es pot veure, el tema del gas tant els camions rígids com camions articulars no es disposava d'aquestes fonts, llavors hem anat a altres fonts també, en el cas dels camions articulars, com el Transport Environmental i l'associació de Nature and Biogas Vehicle Association, a nivell europeu. Sí que remarcar un tema, i això és una cosa que ja ha sortit en premsa i en el sector s'ha parlat, però al final, a falta de més informació, hem volgut ser curosos i posar les dues fonts d'informació. Per exemple, sí que hem posat aquí les referències en valors de cadascun d'ells, i en el cas dels nitrògens, hi ha alguna diversitat. El Transport Environmental Association posa uns valors, posa més èmfasi o posa més en el cas del gas que no passa en el dièsel, en canvi l'associació de Nature and Biogas Vehicle Association ho fa al revés. Hem posat les dues una mica, això algun dia també ja va tenir una certa repercussió i una mica esperant que hi hagi altres fonts d'informació en un futur per acabar de complementar aquest punt. Però al mínim tenir clar quin és el punt de partida d'ara. Bé, i tot això per facilitar-ho hem posat una petita eina, és a dir, aquelles fórmules que ens hi ha al principi, la idea no és calcular-les, sinó que amb una eina que tenim aquí de càlcul, l'hem fet intuïtiva, senzilla, que no suposi tampoc una complicació, es vagi introduint elements. S'entri una casella, s'introduirà aquells aspectes de les inversions, els quilòmetres, etc., i automàticament es aniran tenint unes taules, ara veurem un cas concret de quin tipus de taules tenim, on surtin els costos, el payback, amb colors i tot, perquè ajudi a identificar quin és el més costós i el menys, i la taula de productivitat. Aquí tindríem això, parlaríem de l'àmbit, diferenciem entre l'àmbit urbà, interurbà, el que és la producció diària, emissions i DAFO. Bé, dit això, per exemple, com aplicaríem tota aquesta taula a un cas d'un vehicle lleuger, per exemple. Fem un cas, la primera etapa tindríem el problema de suposar una empresa en l'àmbit urbà, una furgoneta de mercaderies, una potència de 130 cavalls, càrrega útil més de 3,5 tones
vida útil 8 anys, i aquí es plantegen unes tecnologies convencional, elèctrica, gas, híbrid elèctric i l'hidrogen. En aquest cas, tindríem un seguit de dades inicials que recorreríem a les... Si no es disposa, si l'empresari o l'empresari en aquest cas no disposa d'alguna dada en particular, doncs podria agafar les nostres dades que mostrem de referència, com les que tenim aquí, i llavors aniríem a la primera etapa, anem a calcular el cost diferencial i el PIB. Aquí entraríem a l'eina, introduiríem aquestes dades a les caselles i ens donaria un gràfic com el que tenim aquí. Per exemple, aquí tindríem el cost diferencial, està en verd, ens va marcant per segons els quilòmetres, aquí ens va donant segons els quilòmetres que es van fent a l'any, la inversió inicial i per escales de colors per cada un quin és el més barat. D'aquesta manera ens permet identificar el més barat, el més car. El més barat és en verd, més intens, el més car en vermell i la gradació de colors que va tocar, per exemple. I aquí ho tenim representat gràficament. El que és el payback igualment, és a dir, no falta aplicar aquella fórmula, simplement introduïm les dades i aquí ens diria, per exemple, en quants anys aquesta diferència de cost respecte al convencional quedaria amortitzada. Per exemple, si mirem les dades d'aquí, tenint en compte els quilòmetres, el que ens està dient, per exemple, aquí teníem el cas, per exemple, que estàvem mirant de 50.000 quilòmetres anuals. Si ens anéssim aquí, el que ens estaria dient que la millor tecnologia en aquest cas, que ens sortia més econòmica, és, per exemple, el gas. Ara bé, si, per exemple, parléssim també de 75.000 quilòmetres, per exemple, sí que potser en 8 anys podria quedar amortitzada el sobrecost que suposa un vehicle elèctric. Evidentment, això també dependrà molt de les subvencions. Si ara donem més subvencions a una tecnologia o a una altra, doncs, evidentment, això ens canviarà completament. Però ara hem agafat aquest exemple simplement a títol de veure de com funciona. Aquí, per exemple, tindríem, en aquest cas, el gas que en un any ja és aquest sobrecost respecte al convencional ja queda compensat i aquí l'elèctric trigaria més, però 8 anys, però si fessin 75.000 quilòmetres. I amb això ja es pren una decisió de quines són les tecnologies que poden ser més viables. Per exemple, anem a centrar-nos ara en el gas. En aquest cas, la següent part que seria, bé, hem de mirar si per l'autonomia que ens dona aquest vehicle al dia, si arribem o no. Anem a suposar, estem a l'àmbit urbà, anem a suposar 55 quilòmetres, una autonomia de 400, temps de recàrrega 30 minuts, temps màxim de conducció 4,5 hores i descans de 45 minuts. El que ens diria una mica és que això també ens donaria l'Excel, introduiríem les dades, és que ens donaria que seria igualment una bona opció. És a dir, tenint en compte l'autonomia d'aquests paràmetres, ens donaria per fer i complir amb la productivitat que necessitem diària amb la furgoneta. Tercera part, quina infraestructura tenim? Doncs, aquí ens aniríem ara, per exemple, a la zona de Barcelona i ja veuríem. Aquí en aquesta zona sud sí que tenim bastant de gasolineres, en canvi aquí sí que tindríem més problemes. Si estiguéssim una indústria en aquesta zona, doncs tenint en compte on estem situats, segurament no tindríem problemes. Si estiguéssim en una indústria potser situada en aquesta zona d'aquí operéssim, doncs segurament ens trobaríem que, per exemple, i estiguéssim a la zona Rubí, doncs hauríem de fer gairebé 25 quilòmetres. Això també seria un factor que podria acabar de prendre la decisió. Insistim que això és una cosa que anirà evolucionant amb el temps i segons les inversions es vagin acometent, però la foto al dia d'avui seria aquesta. I finalment entraríem en riscos. Analitzaríem els riscos, els miraríem. Això al final dependrà molt una miqueta de quina valoració faci cada empresa. Aquí, per exemple, el que hem fet és dir, quins riscos hi ha o quines oportunitats. Possible cost de manteniment, que no està clar, de tant en tant s'ha de fer un cert manteniment extraordinari amb el gas, les estacions de recàrrega que puguin haver-hi, el cost de l'energia depèn, perquè a vegades si és comprimir pot ser una miqueta més cars que un altre, pot canviar molt, oportunitats que es vagin fer més inversions, és a dir, al final un pot fer una versió i dir, per exemple, aquí hem ficat un cas, és un risc però amb un cost assumible si és. Aquí, per exemple, si tinguéssim aquesta tecnologia, es podria fer un petit esquema on tenim aquest cost diferencial i aquí tenim el payback. Si d'alguna manera ens dona una idea de risc. Llavors, què és el que ens interessa a nosaltres? Aquelles tecnologies que estiguin més a prop del zero, és a dir, que en seguida amortitzéssim aquest cost diferencial, això és l'ideal, contra més aviat millor, i després que aquest cost diferencial sigui el menor possible. Això seria, com si diguéssim, l'ideal. A mesura que ens anem allunyant serà pitjor. Si tenim diverses, ens ajuda. I també el color. Si és Per exemple, hem fet una gradació en vermell, si és en taronja i també en groc. I a partir d'aquí, mirant la foto i després d'analitzar en detall, és quan
les empreses poden acabar de prendre la decisió de quines són les tecnologies que finalment millor balancegen els diversos aspectes, costos, riscos, infraestructura, etc. Hem intentat introduir tots els paràmetres que d'alguna manera influeixen en la presa de decisions. Bé, algunes consideracions finals que ens agradaria fer de la guia. Soc conscient que potser ens repetirem amb alguna cosa que ja he dit, però no està de més dir-la a títol de conclusió. La guia pretén ser el més didàctica possible, és a dir, que sigui primer una primera part il·lustrativa, que ajudi a entendre les tecnologies. Som conscients que actualment hi ha molta informació sobre això, constantment estan apareixent coses i a vegades el que fa a vegades és distorsionar o a vegades no ajuda en aquesta presa de decisions. La idea és sobretot que sigui una eina, una ajuda a la decisió. És a dir, vostès segueixin aquestes pautes de com anar seguint, vagin reflexionant i al final vostè pren la decisió que sigui més oportuna, però anem a donar elements per ajudar-la a pensar d'una manera, d'alguna manera, el més racional possible. Som conscients també en aquesta guia que hi ha una evolució constant de la tecnologia. Per tant, sent conscients d'això, coses que estan avui, potser dintre un any no estaran. Per tant, haurem d'anar tenint igualment una certa actualització. Ara bé, aquest procés d'anar pensant o aquesta pauta d'anar seguint igualment serà vàlida. I després el que hem incorporat també és el risc, les incerteses. És important tenir. Som conscients que al final són decisions. Llavors, si volem fer una eina que estigui al servei de l'empresariat, d'alguna manera hem d'incorporar el risc i hem de ficar tots els elements damunt de la taula i a partir d'aquí que cada empresa, tenint en compte la seva realitat, pugui fer una més acurada la seva valoració del risc. I això seria bàsicament els elements principals de la guia. És un document extens, 80 pàgines, però insistim que la idea és fer-lo i redactar d'una manera que sigui fàcilment identificable. Creiem que l'hem fet, s'ha redactat una persona tenint clar les tapes bàsiques, quan necessiti la guia pot anar a buscar aquells punts que realment necessita sense tenir de llegir constantment tot. Bé, això seria tot per la meva part. Moltes gràcies i, com vulgueu, obrim el torn de dubtes o de qüestions superables. Gràcies. Si hi ha alguna pregunta, per demanar Laia, ho agafes tu? Per si hi ha alguna pregunta i tot plegat? Sí. O les preguntes que vulguis fer tu. Jo no tinc cap pregunta. Em conec la guia bé. Si algú té alguna pregunta, a través del xat o directament podeu encendre els micros. Sembla que està tot molt clar. Jo crec que aquestes coses sempre... Jo crec que els dubtes venen més quan es llegeixen la guia en calma i tot, no? Que potser avui és més debat, potser però jo crec que igualment estem a la disposició, vull dir que qualsevol dubte que pugui haver en els seus de la guia, ja sigui a través de les direccions generals o a través nostra, les resoldrem i encantats. Sí, també afegir que estarà penjat tot el material a la web de Territori, a l'apartat d'infotransports, transport de mercaderies. Allà hi haurà penjada tant la memòria com l'eina en format Excel i això que diu el Sergi, qualsevol dubte que hi hagi de funcionament, doncs us podreu adreçar a la direcció i amb el Fèrit us ho resoldrem. L'altre element també important, nosaltres també hem tingut experiència perquè el departament vam iniciar el 2014 el que és el sistema d'avaluació d'inversions terrestres, de transport, el SAI, i que és un manual que serveix per seguir la metodologia de quan es comet una inversió en transport terrestre o ferroviari, quina pauta s'ha de seguir. I també vam fer un Excel. I al final això és molt important sempre, i això animo a tothom, que qualsevol element que vegin, que no s'entengui, que ens ho comuniquin, perquè l'experiència que duem aquesta guia és que ha anat molt bé els inputs, que al final ha tingut una certa evolució, que l'hem anat actualitzant i algunes actualitzacions han vingut també d'inputs que ens han arribat, de gent usuària, de l'eina que ha tingut, ens ha anat molt bé després per anar-los incorporant en properes edicions que puguin haver-hi. Jo crec que aquestes guies, la utilitat que tenen és que després
això és una base de partida, però després rebre inputs dels usuaris i anar-la, qualsevol producte, a vegades, si permeteu-me que faci aquest símil de productes al mercat, que s'envia a vegades, que al final una retroalimentació dels clients o usuaris serveix per anar-la millorant. Per tant, qualsevol cosa que ens puguin fer arribar, encantats. Sí, sí, i al final és interessant tant la metodologia com la base de dades de referències, de valors que puguem recollir i que puguem posar a disposició del sector. Sí que aprofito per dir que hi ha una guia equivalent, però per autobusos, que en aquest cas ha fet el CENIC també amb l'ATM, i que el plantejament és similar, però més enfocada al transport de persones, a la mobilitat. Perfecte. Val, doncs, si no hi ha cap qüestió, emplacem a animar la gent, els usuaris, que ens vagin donant... Hi ha una qüestió que diu... Hi ha una pregunta? Sí, del Daniel Calderón. Bé, dir que hi ha les subvencions del Pla MOVES, el Pla MOVES 2, que es fan a través del Departament d'Empresa, i en aquestes subvencions es permet la subvenció de vehicles de gas, que és el que ens està preguntant el Daniel. Si voleu, puc compartir l'enllaç a la convocatòria pel xat mateix. Val. Val. Espera, una altra pregunta. La guia d'autobusos, en principi, si no està disponible, ho estarà en breu. No sé, Sergi, si tu ens pots dir. Però també podem compartir per aquí l'enllaç, si és que ja està disponible. Val, la guia en principi està acabada, vull dir que jo suposo que està pendent una mica del vistiplau, vull dir que en breu també estarà disponible. Jo suposo que també es farà, entenc que també es farà alguna presentació. Això ja ens ho diran. D'acord. Val. Perdó, Daniel Calderón plantejava un dubte, és que ara no m'ha quedat molt clar. Disculpeu, perquè... Plantejava, sí, subvencions per vehicles de gas i vehicles híbrid elèctric. Perdona, aquest segon també estan inclosos tant l'elèctric com el gas només per mercaderies, l'elèctric tant per mercaderies com viatgers estan inclosos a les subvencions MOVES. MOVES 2. Vale. Us planteja també transformacions de vehicles, no? Jo entenc. De fet, es planteja, és a dir, no està explícitament, però es pot fer. És a dir, si per alguna cosa, si al final, quan nosaltres fem tota l'estructura del cost diferenciat, ja fiquem diversos elements. El sobrecost que pugui haver-hi en una recàrrega, el vehicle també es pot plantejar una transformació com un sobrecost addicional a la inversió, és a dir, d'alguna manera es permet, i no permetria. No sé si hi ha més qüestions. Sí, hi ha una pregunta més, Sergi, en el xat. En Miquel. En Carlos Romero. Daniel Calderón, no? Planteja un dubte. Sí. Espera, és que jo no sé si ho puc comentar. Sí, hi ha una pregunta que diu, la guia de camions contempla la necessitat de potències necessàries i no quilòmetres? No veus, aquesta pregunta?
No, aquesta no la veig, però bueno. Jo tampoc la veig. No, jo tampoc la veig. Perquè hi ha les dues, hi ha el Questions and Sí. Answers per una banda i el xat per l'altra. Val, estic veient, vale, sí. Vale. Tens raó, ara estic veient, és que estava... Hi ha els dos àmbits en el lloc on hi ha preguntes. Vale. Bueno, aquí nosaltres el que es treballem és més en quilòmetres, no? Perquè al final una miqueta el que hem analitzat és sobretot des del punt de vista més d'usuaris, no? En aquest sentit, ho hem plantejat d'aquesta manera. Sí, pregunta també el Daniel Calderón si la massa de la tecnologia de vehicle de gas es podrà restar per la càrrega útil, com es va comentar. Entenc que la massa extra que pot representar un vehicle de gas. No sabria què respondre. Bueno, nosaltres d'alguna manera en la guia, quan nosaltres compartim de la guia, partem de les tecnologies que tenim al mercat. Ja és on et donen les especificacions de quines són les masses que tenen, tot, el que pots carregar, de quins consums hi ha. I tot això és una miqueta les dades que llavors nosaltres anem ficant a la guia. És a dir, la guia està plantejada molt des del punt de vista molt de l'usuari. Al final, quines són les variables que ha de considerar ja a l'hora de mirar les productivitats i costos. Jo crec que ja està. Jo crec que sí, que si en alguna... El Miquel Tarragona pregunta si es contemplen diferents tipus de transport de mercaderies pesades. A la guia s'inclouen els valors de referència a tenir en compte en la metodologia que es proposa per diferents tipus de vehicles. Sí, allà, de fet, sí, és que de fet aquí el que nosaltres al final estem considerant són totes les tipologies de vehicles possibles, no? Molt bé. No, em comenta... Hi ha d'haver una altra pregunta que no estem veient. No. De Romero? No, aquesta l'hem comentada. D'acord. No? Que ha contestat el Sergi. Sí, exacte, sí. I has ficat també aquí en el xat el link de l'ICAEN per també tothom qui ho vulgui veure. No sé si no hi ha més preguntes. Ens acompanya la Mercè Rius, la directora general de Qualitat Ambiental, de Qualitat de l'Aire i Canvi Climàtic, perdó. Doncs passem a fer la clausura, si us sembla, o hi ha alguna altra pregunta? Dius alguna cosa, Laia? No. És que amb tot això de les preguntes, però en tot cas, a veure, per la nostra part, aquesta ha estat una guia en la qual hi hem participat i que hem treballat conjuntament amb transports i mobilitat. Per nosaltres aquesta era una eina important tant per donar informació als usuaris, però també de cara a plantejar polítiques o de cara a plantejar determinats incentius que es puguin donar des de l'administració. També volíem tenir molt clara quines eren les tecnologies per les quals havíem d'apostar, quins períodes de retorn tenien determinades inversions, perquè això també, evidentment, ens determina
quina és la velocitat de determinats canvis o quins són el que hem d'incentivar més cap a una banda o cap a una altra, perquè al final el que volem nosaltres des de la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic és bàsicament dos aspectes. D'una banda, tenim el repte del canvi climàtic. Està clar que tot el que fa referència a mobilitat terrestre, evidentment, mobilitat lligada a mercaderies, però també mobilitat lligada a temes individuals. Estem parlant de pràcticament un 30% del que serien les emissions de gasos d'efecte hivernacle que tenim a Catalunya i, per tant, aquest és un dels sectors que segur que viurà una transformació important. I, per tant, hem d'estar preparats, ho hem d'anticipar i hem de veure també com des de l'administració ho podem acompanyar al màxim possible. I, per l'altra banda, també tot el que seria emissions de contaminants locals, òxids de nitrogen i partícules que en determinats nuclis urbans, com pot ser, per exemple, la zona de Barcelona, estem superant. Aquest any probablement complirem, però serà per un efecte del Covid i veurem si de cara a l'any que ve continuem amb aquests nivells baixos o no. Però és evident que hem de fer passes en aquest sentit. És evident que hem de tractar de manera diferenciada el que és el transport associat a una mobilitat personal, que aquí podem anar cap a potenciar el transport públic, cap a modes de mobilitat més sostenibles i tot i així hem de veure també quina transformació necessita el transport públic perquè sigui el menys contaminant possible amb una relació cost-benefici que sigui adequada per tots. I nosaltres des de la Generalitat també sempre hem intentat tractar el sector de transport de mercaderies com d'una manera diferenciada, tant perquè la tipologia de vehicle també ho és, com també perquè hi ha una activitat econòmica associada al darrere i que, per tant, també entenem que necessita un acompanyament o una velocitat diferent de la que pot tenir el transport lligat a desplaçaments individuals. Però, tot i així, aquesta transformació hi haurà de ser-hi, per tant, necessitàvem una eina que ajudés a l'usuari i ajudés a l'administració per tal de veure quina era la línia que havíem d'adoptar i a partir d'aquí també tenir aquestes eines per veure com podem ajudar a fer aquesta transformació en un moment donat en el que tenim una crisi econòmica important i per tant també creiem que és més important que mai que el sector es pugui transformar d'una manera adequada. Per tant, per la meva part, res més. Jo crec que estem absolutament oberts a respondre qualsevol dubte que hi hagi i continuar treballant d'una manera dialogada amb el sector per al final aconseguir aquesta transformació i aconseguir aquests objectius, que és aquesta reducció de gasos d'efecte d'hivernacle i aquesta reducció de contaminants i, evidentment, de la manera millor possible per tots. Per la meva part, res més. Agrair-vos la vostra assistència i no sé si el David vol afegir alguna cosa. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tots i especialment també als que ho heu fet possible, en Sergi, Maria José, la Laia, el Josep Maria. Per tant, moltes gràcies a tots per la vostra feina, per la vostra dedicació i que puguem fer-ne també tots plegats una bona difusió d'això, perquè al final és una eina que és molt útil i que la puguem anar millorant i la puguem anar tastant constantment per poder ser útil a tothom. Merci a tothom. Vinga. Gràcies. Adéu.